conreu del Vallès, les seves planes, la seva serra de Collserola i tota la seva força. Tot el que alhora forma un petit país, el meu país. El país que estimo per les vibracions i sensibilitats que ha despertat en mi de manera creixent i imparable. Aquesta és la declaració d'amor de Josep Canals, en aquest cas en el seu poble, i que jo comparteixo perquè, com a Josep, doncs ja tenim una certa edat, i amb en Josep hem compartit batalletes culturals en aquest indret que ens ha vist néixer. I és que ser de Sant Cugat, amb aquest emblemàtic monestir, marca moltíssim, imprimeix caràcter. Recordo que un escultor també molt important de Sant Cugat, el Pep Codó, em deia que segurament el fet de